I també, amb total seguretat, volen arrencar els hotelers de Pollença la temporada turística el pròxim mes de juliol. Si es continua amb el pla de desescalada, a partir del 15 de juny s'obriran les platges del municipi i es recuperarà progressivament l'activitat. El sector insisteix en la necessitat de reactivar també el mercat local i tota l'oferta complementària del municipi. Ens ho conta l'Eire Giral. El sector hoteler de Pollença mira cap al mes de juliol com el moment en el que podria començar a reprendre l'activitat i té els ulls posats en el mercat escandinau, alemany i suís. Alguns turoperadors ja ofereixen les primeres reserves per a la segona quinzena de juny i el sector confia que a mesura que s'avanci en la desescalada i també es normalitzin les mesures de seguretat, s'anirà injectant poc a poc confiança en els mercats. Incideixen molt en la necessitat de revitalitzar també l'oferta complementària de bars, restaurants i també tendes del municipi on, per cert, també les esperances estan posades en el lloguer vacacional, que aglutina prop de 15.000 places a tot el municipi. En un dia normal, l'ocupació d'aquest hotel de Pollença en aquestes dates seria del 95%, però avui l'hotel està buit. La planta hotelera de Pollença i el port suma prop d'una trentena d'hotels que ofereixen unes 7.000 places que porten més de 2 mesos paralitzades. El sector confia poder reprendre l'activitat a partir de juliol a mesura que s'avanci la desescalada i es recuperi la connectivitat aèria. Podem dir que les reserves de juliol i agost i part de setembre no s'han anul·lades en els hotels. Per tant, això és una bona notícia. La paralització del sector hoteler es tradueix en milers de contractes que han quedat en l'aire. Amb el mercat britànic aturat, el sector mira cap al mercat alemany, suís i escandinau per reprendre el vol i alguns operadors ja ofereixen les primeres reserves a finals de juny. Teníem previst que dia 15 de juny començés un vol de TUI, 3 o 4 vols per setmana experimentals per veure quan aniria. La quarantena ja era llava de sortir, pues, la gent que va a l'aeroport s'ha retallat les cames totalment, no? I ja estem retrasant el que serà la possible fetge d'arribada normal de client de turoperadors. Des de l'Ajuntament incideixen en la importància de revitalitzar també l'oferta complementària i asseguren que si es continua la desescalada i en les mesures de seguretat, a mitjans de juny obriran les platges del municipi. Però creiem que el turisme internacional, si pogués començar a principis de juliol, nosaltres donaríem més que satisfets i poder allargar un poc la temporada, com a mínim, fins a final d'octubre, principis de novembre. Amb tot, el sector no amaga la importància del lloguer vacacional al municipi, que aglutina prop de 15.000 places.